Els professionals socials han estat fent grans esforços perquè la crisi afecti el mínim possible les persones més febles de la societat. Aquests dies ens hem sentit tots vulnerables, però també ens hem adonat que no és el mateix la vulnerabilitat viscuda des del sofà de casa que havent d'estar tota la família en una habitació sense finestres d'un pis compartit. Això, a més d'una crisi sanitària, és i serà una crisi social. I a més de tots els professionals sanitaris, ens hem adonat que hi ha hagut molts professionals del món social que han estat treballant intensament per tenir cura dels més febles de la societat. Una societat en la que quan tot va bé hi ha realitats que passen absolutament desapercebudes. A partir d'ara ens caldrà un canvi de mirada, posar la persona en el centre de les nostres mirades i promoure i aplicar polítiques socials molt més justes.